que té una nació mil·lenària com Catalunya, a un referèndum que se celebrarà el diumenge, dia 1 d'octubre d'enguany. Amb la pregunta, voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Aquesta pregunta estarà formulada en els tres idiomes oficials que hi ha al Principat de Catalunya: el català, el castellà i també l'aranès a la Vall d'Aran. I la resposta que hi donin els vostres conciutadans en forma de sí o de no serà un mandat que aquest govern es compromet a aplicar. Al final, quina serà la pregunta del referèndum? Sí, ho han decidit aquest matí i ho faran el dia 1 d'octubre. La pregunta exactament serà: voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? És massa llarg, això, home!